una felicitat enorme pels jugadors, pel treball que han fet. Sí que és veritat que ha sigut un partit que potser no hem tingut tant de control com ens hagués agradat, però bueno, al final estàvem jugant contra un gran rival que té molts bons jugadors per dintre. Tot i així, crec que ocasions de gols d'ells, potser una al minut 90 que s'ha anat una mica creuada, en canvi nosaltres hem tingut 3 o 4 que crec que han sigut doncs això, molt clares. Superorgullós d'aquest equip, superorgullós del treball que fan, del dia a dia, i res, crec que és una victòria que es mereixien. No, com el partit d'anada, intentar ser nosaltres mateixos, intentar ser agressius sense pilota, intentar també ser molt agressius en pilota, tenir aquesta confiança, aquesta agressivitat, personalitat per quedar-se-la quan tocava. Crec que ho hem fet per moments, ja et dic, les sensacions han sigut més que bones, estic més que content pel que han fet els jugadors, i és una victòria que crec que reafirma una mica tota la feina de tot l'any. Sí, jo afegiria també que és el primer partit que crec que perd el Barça en tota la temporada. Bueno, són unes estadístiques que sempre van bé, que és un orgull per això, pels jugadors, perquè vegin que el treball al final sempre té recompensa. Han marxat jugadors que són importants per nosaltres, però tot i així els que estan aquí, jugadors del B que han pujat o jugadors del C que han pujat també a entrenar amb nosaltres, sempre ho porten tot, i quan el treball dels jugadors sempre és aquest, és per estar més que content. Doncs a seguir igual, ho hem dit des del primer dia fins a l'últim. Aquí treballarem dia a dia per intentar donar-li a l'equip les eines per intentar fer bons partits, més enllà que els jugadors estiguin cansats o no cansats. Crec que al final sempre donen tot, i quan tens un grup que treballa així, crec que no pots demanar res més. Bueno, sabíem que havíem de ser valents contra el Barça, perquè si no ens estaríem darrere tot el partit i seria molt complicat. I bueno, recordo anar a la pressió i un fallo d'ells, un mal passe, que m'arriba a mi i estic davant del porter i bueno, veig que un espai a baix a la dreta i la poso allà, i molt content. Significa molt per mi, perquè és un gol molt important per nosaltres. Sí, sabíem que estaven imbatuts i que anava a ser molt complicat, però bueno, a casa som molt forts i som un bon equip, molt bon equip, i jo crec que la clau del nostre equip és la confiança entre nosaltres i el bon grup que som. Bueno, ens sentim molt còmodes, la gespa està molt bé, el camp és increïble, les instal·lacions són molt bones, i bueno, l'entrenar cada dia i la confiança que tenim cada dia quan juguem a casa ens dona aquesta força per sortir endavant a cada partit complicat.